Els pòstits del senyor no hi soc he volgut escriure sobre un tema que m'interessa molt com a autora però que fins ara no havia sortit en cap dels meus llibres per nens i nenes, que és el tema dels veïns. És una història de veïns. La Clàudia té 8 anys i un dia tornant de l'escola troba un camió de mudances aparcat davant de casa. Es posa molt contenta perquè això vol dir que aviat tindrà un veí nou. Aleshores de seguida vol investigar qui és que viurà al pis del costat. D'entrada només sap que és un senyor i que viu sol, però ella és molt curiosa i de seguida voldrà saber qui és. Aleshores truca a la porta del veí per donar-li la benvinguda i el veí no només no obre la porta, sinó que per sota de la porta li passa un pòstit que diu «No hi soc». A partir d'aquí la Clàudia, tot i que d'entrada es queda una mica de pedra, de pòstit en pòstit intentarà anar descobrint qui és el que ella ha batejat com el senyor no hi soc. Els pòstits del senyor no hi soc és sobretot una història sobre la solitud i també vol ser un homenatge a la gent valenta que treballa sol a casa. Per una vegada, el protagonista de la novel·la és algú que treballa a casa assegut i amb les sabatilles posades. És una història que passa en un replà d'escala i que vol ser una història sobre l'amistat que no té edat, il·lustrada pel Cristian Hinahara, que com jo treballa sol a casa.